volia xerrar amb vosaltres dos perquè enguany celebram el 40 aniversari de l'agrupació socialista d'Alcúdia. Tu, Martí, vas ser el primer secretari general, l'altre Martí és el secretari general actualment. I a mi hi ha una cosa que m'agradaria que mos contassis, Martí. En realitat, el Partit Socialista va entrar en política activa en el municipi d'Alcúdia a la legislatura del 87 i a mi m'agradaria que mos contassis com va ser allò. L'administració va sortir un sol regidor, va ser una cosa molt light i després ja va passar una altra legislatura que vaig sortir jo tot sol, després ja van sortir, la pròxima van sortir 3 i eren conscients que havien de preparar una estructura de gent, en projecte per fer el que després vàrem dur en el 87 de presentar-nos. Van guanyar les eleccions, malgrat guanyàssim, no vàrem poder governar perquè se va formar govern, el PP i Convergència. Però bueno, després nosaltres ens vàrem poder fer feina en l'equip de govern perquè érem conscients d'una cosa, que, i a més el compromís nostre era. Alcúdia necessitava una dotació de serveis per a inaplaçable, teníem zones turístiques sense alcantarillar ni faroles ni aceres, ni alumbrat, i ens vam posar a fer feina en sèrio d'això, no? Però després vam possibilitar un canvi de govern. Antoni Alemany, que era el nostre candidat, va ser elegit batlle exactament dia 30 de desembre del 88. A partir d'aquí va ser quan vam poder posar en marxa tots aquests projectes que teníem ja preparats per tirar endavant. Jo el que diria, cada vegada m'equivoco i potser me corregiràs, és que amb Antoni Alemany a la batllia, diguéssim, i guanyant les eleccions, se va poder entrar dins podríem dir, una manera moderna de gestió municipal, no?, a partir d'aquell moment. És clar que nosaltres teníem el nostre compromís, era la infraestructura, volíem posar en valor el casc antic com un espai atractiu per als turistes i també sabíem que l'organització de l'administració no mos deixava anar enlloc. Vàrem haver de posar-nos en sèrio a reorganitzar l'Ajuntament, a informatitzar-lo, perquè quasi només hi havia 2 ordenadors per comptabilitat i qualque cosa més, i vàrem normalitzar tots els processos d'administració, vàrem distribuir les responsabilitats i això ens va permetre, vàrem haver de contractar bastanta de gent també i clar, això era un repte impressionant els que teníem per davant. Una mica el que deia en Martí. Aquí se va produir el gran canvi d'Alcúdia, no? Exacte. Se va fer tot el que veiem, o moltes coses que veiem ara, que donen per fetes, se van començar. Se van iniciar fa molt de temps. Està bé.